Més coses, el que va començar com una broma, a poc i pel pas del temps, s'ha acabat consolidant-se. Fa ja 5 anys que un grup de suecans i suecanes recorren a peu i de matinada el mateix recorregut que cada 18 de març realitzen les falles de Sueca en la visita de cortesia. Tot està a punt per a que el dijous 16 de març a les 6:30 del matí, sí, han escoltat bé, a les 6:30 del matí, arranque la 5a edició de la visita de cortesia nocturna, una singular iniciativa d'un grup de suecans i suecanes que comparteixen la seva afició pel, com es diu ara, running. La quedada està oberta a qualsevol persona que li avellisca matinar i fer-ho a més corrents a peu. El punt de trobada serà una vegada més el monument al concurs de paelles que hi ha a la rotonda del principi del carrer Sequial. S'espera que vora un centenar de runners visiten un per un els emplaçaments dels 13 monuments fallers de Sueca i sempre amb el sentit de l'humor i el bon rotllo per bandera. La visita de cortesia nocturna arrencarà en la falla Via del Materal i finalitzarà en la falla del Mercat. Després hi haurà misteleta per als participants en el bar Mosseig. Diuen els organitzadors que si algun fort del poble vol aportar dolcets per a l'avituallament final, benvingut serà.